La meva feina consisteix en que tot el centre estigui en ordre, que tot sigui al seu lloc, que estigui net. Jo coordino l'equip de neteja, som 12 persones. Unes estan fent habitacions, les altres fan zones comuns i n'hi ha dos que estan a la bugaderia. Llavors, el que intentem és que tot estigui net, al seu lloc, i bueno, també donar un bon tracte als avis. Conforme passen els anys, doncs, tenim més contacte amb ells també i ens coneixem més i doncs, la feina és molt agradable. Lo que tu das és el que reciben els abuelos, sobretot. Si tu estàs mal, ells van a notar que estàs mal també. I si tu estàs bé, doncs, ells també van a estar molt bé, contentos, con ganes d'estar aquí. L'equip és una pinya, sempre estem tots units. Col·laborem un en els altres, ens ajudem en el que necessitem. No simplement fem la nostra feina i ja està. Som tot una gran família.